Ningú sense llar és possible. Més d'un centenar de siluetes blanques han inundat la plaça Sant Jaume amb un únic clam: seguir lluitant per acabar amb el sensellarisme en el Dia Mundial de les Persones Sense Llar. Sota el lema "I tu, què dius? Digues prou, ningú sense llar", més de 150 persones s'han reunit entre l'Ajuntament i la Generalitat per fer visibles totes les persones que viuen al carrer i dir prou a la vulneració dels seus drets. Una trobada que ha organitzat la xarxa d'atenció a persones sense llar de Barcelona juntament amb Càritas Diocesana de Barcelona. Mentre hi hagi una persona dormint en el carrer, no deixarem de sortir a les places, als carrers de Barcelona, per reclamar aquests drets que són vulnerats. Els pòstits de colors han inundat la plaça Sant Jaume, tots ells amb missatges d'esperança i propostes per millorar la situació de les més de 950 persones que continuen dormint al carrer. Ens queden tantes coses que mai... Entre música i reivindicació, tots els assistents s'han unit en un únic prec: que s'arribi a viure en una Barcelona amb ningú sense llar.